A l'audiència ha arribat, tot vestit d'ensardà per disfressar petits i grans. El gran ha dit 4 coses que explicarem totes juntes. La culpa no serà pas nostra, si deixem anar alguna bestiesa. Sa Majestat no té pietat i a tots ens vol ben retratats. El CP3 ha vist primer, enfilats a la cadira de la mà de la Maria, aprenent més coses cada dia. Qui no coneix de tonada? Som informàtics i anem a treballar. Som informàtics i anem a treballar. Informàtica, secretaria i ara bones cançons. Quina competència! La Flora haurà de vigilar, però ningú la pot superar. Quan es posa a ensenyar valls de pau, amor i amistat. Cada dia la senyora Maria ens dona el bon dia i a tothom omple d'alegria. La Laura, amb la religió, ens ensenya dia a dia històries de Jesús, Pau i Jeremies, amb amor i molta cortesia. Si dia els deures no fas, prepara't perquè una bronca rebràs. Entra i surt la Marisol, tant si plou com si fa sol. Obre i tanca la porta al migdia, sempre amb la mateixa alegria. L'Elvira i els seus pacients compten peixos de 5 en 5. Quin goig, quina alegria, comparteixen cada dia. A quart hem trobat la Roser i els seus projectes, amb alumnes engrescats que treballen tots plegats. Han arribat i molta feina li han donat. Coordinadora, anglès i tutoria, però sempre diu amb alegria, hello. Estudiem anglès perquè l'Òscar posa molt d'interès. Tant se val si fas classe fatal. De l'anglès no te'n lliuraràs. A primer han arribat uns petits minyons eixerits i entremaliats. A la piscina, al pati, a la classe. Amb la Tània Reu van, sempre en files ben posats. La Montse és a segon, suma, resta, multiplica, la piscina i la disfressa. Ensenyes, ensenyaràs, quasi mai descansaràs. El Vicente tots el coneixem. Fa castellans de 5è i educació física, dels cargols fins a 6è. Em fa fer un gran esforç. O al despatx, o penjada de l'escala. No sabem si en Can Cerdà ha quedat rodó o quadrat. Si no us ha agradat, la culpa no és pas nostra, és de Sa Majestat. A partir d'ara, tothom amb les seves ordres, tots ben disfressats, de rajola, carrer, monument, o vés a saber. Visca el Carnaval, que la festa comenci i no pari mai.
sempre et pregunto el mateix. Preparant la percussió de la rua de demà. Ja!